Gràcies no només per aquesta taula, sinó per tota la labor que esteu fent. Aquesta és una dinàmica que s'està, que l'estem vivint aquí en el barri, que ha mereixent dir doncs, tota una taula rodona del paper dels artistes que estan venint aquí al barri i la interacció que hi ha en el barri. Certament, doncs, el barri del Poble Nou hi ha gentrificació, o sigui, expulsa gent, però també hi ha molta gent entre ells els artistes. No? I certament és un tipus d'artistes, hi ha de tot, però hi ha un segment d'artistes que tenen una sensibilitat de voler interpretar el tema del Poble Nou i inspirar-se en la seva realitat, doncs, que és interessant. No? Bé, potser toca ara una mica tocar la cosa a terra. I d'entrada no diré una sola paraula, o sigui, no diré la paraula de gentrificació, perquè a la gent gentrificada li dius que ja està gentrificat i et mira quan ho fa. No són paraules per l'agitació, diguéssim, ni per agafar consciència. Serveixen molt, expliquen molt, però a nivell de dinàmiques socials, que en tot cas és el que ara ens voldria explicar, com hem viscut el que nosaltres anomenem procés de substitució social de Poble Nou, doncs com hem viscut, doncs intentaré una miqueta fer un repàs d'aquest procés que realment ha sigut molt intens i que ve de lluny. Abans ja s'ha anomenat el Pla Ribera, evidentment el Pla Ribera era destruir el barri de Poble Nou des del Pla fins al mar. Destruir vol dir expulsar la gent, que era un barri doncs, de luxe, i cal dir que va ser la primera mobilització amb èxit durant el franquisme a nivell urbà de la ciutat de Barcelona. Es va aconseguir parar el Palau Ribera amb tots els interessos econòmics que hi havia. Això vol dir que ja podem analitzar les arrels que venen de lluny, que expliquen la identitat del barri Poble Nou en quant a tradició de lluita, en quant a tradició d'estimar-se el barri i no voler perdre les seves arrels. I això ho dic perquè el tema de gentrificació, el tema de la substitució social afecta les persones i també pel Poble Nou afecta a la identitat de l'altre. Bé, en el 92, amb els Jocs Olímpics, aquí al barri no va haver-hi mobilitzacions contra les Olimpiades. Estàvem preparats. Excepte quatre bojos que deien quatre coses que ens escoltava no quatre persones, sinó tres persones, doncs no va haver-hi una crítica. Per què? Perquè Poble Nou havia sigut un barri absolutament abandonat, era infraestructurat, ningú podia vindre a viure en un barri gris i contaminat, i ficar-se a Poble Nou, que sigui de cop i volta doncs, al centre, no de Barcelona, sinó del món, doncs això ho podia haver-hi gràcies a la gent d'aquí. Total, que no va haver-hi moviments polítics, socials, crítics amb les Olimpíades del Poble Nou. Però, en seguida, vam veure les orelles al llum. I jo ara, preparant una mica d'això, he rescatat un document, que és aquest d'aquí, que no és un escrit, és un manifest escrit per, signat per més de 20 entitats de Poble Nou que es va fer a l'any 92. L'he escanejat i ja hi ha un dut. Jo a veure si el podeu llegir. Sí, perdona, és que desconectava jo. Ah, ja ho crec. Muy mal. El tiempo no me lo cuentes ahora, ¿eh? Sí, ¿qué pasa, eh? ¿Dónde está? No, está fina. Ya, pero eso está... En el escritorio abajo... Es un sabotaje del capital. Se hace eso.
Sí, ese PDF que está aquí debajo del centro. Ahora está aquí. Vale, doncs bueno, això és, aquest document, que vam fer aquest tríptic i el vam exposar en una roda de premsa perquè va tindre la seva resposta. Com deia, la importància és que estava signat per 20 entitats del barri i d'entrada, ja en l'any 92, vam veure que a partir de les Olimpiades ens podíem trobar amb una allà de plans urbanístics que posaven entre dit el futur del barri. Per tant, i en aquest sentit, és eloqüent el títol de Volem seguir vivint al poble nou. Aquí també més petit hi ha una substitució del veïnat provocat per l'especulació i noves zones residencials dalt l'estat. Teníem la Vila Olímpica i vèiem clar, ja es veia clar, que això s'estendria a la resta del barri. Primer punt, claríssim i comú denominador de tots aquests anys. Ens canvien el barri sense el nostre país. No hi ha hagut processos participatius per decidir com es tenia que canviar el barri. Un barri molt degradat aleshores, un barri que era evident que s'hi tenia que intervindre, però també pensem que tenia que millorar i l'única manera de millorar que els veïns és que els veïns hi participessin. Això no ha estat pas així. Torna al Pla de Ribera, evidentment els impulsors de la Vila Olímpica hi havia gent directament que havia estat ficant al Pla de Ribera. Poble Nou està en perill, el que deia abans, la identitat del barri de l'any que està en perill i tot el tema de l'especulació. Bé, la qüestió, ara que ja ha passat, aviat farà 25 anys d'això, és veure si quin balanç fem d'això, si realment com ha canviat el barri, si hi ha hagut aquest procés de substitució social, si la identitat del barri s'ha perdut. I per tant, en cas, faré un repàs ràpid. A l'interior d'aquest tríptic hi ha un plano, si passes. Sí. Bueno, hi ha tot el manifest. Passa l'altre. Aquest és el plano que hi havia des d'aleshores. Estan tots els plans urbanístics que s'han anat executant. No tots, no, perquè s'han anat realment diferents. El 22 es roba i el cara milleta. I explicaré així breument com ha anat afectant el tema aquest. Penseu, i com abans deia el José, el tema de la gentrificació té direcció directa amb el tema del sòl, l'especulació del sòl. Poble Nou tenia la particularitat, a diferència d'altres barris de la ciutat, és que hi havia molt sòl industrial qualificat de sòl industrial en què no es podia edificar vivenda. Per tant, ja us podeu imaginar les pressions dels propietaris d'aquests espais per canviar la legislació i poder construir aquí en el Poble Nou, amb unes indústries que des dels anys 70 ja estaven obsoletes, que va haver-hi un període de transició, que va estar ocupat per moltes agències de transport i que darrerament estaven ja pràcticament unides. Bé, un dels primers canvis que va haver-hi va ser aquí, a Can Felipa. Can Felipa era Càtex, una empresa textil, una empresa que anava des d'aquí a Maria Aguiló fins passat al carrer Bilbao. No estava obert al carrer Bilbao. Va haver-hi una reivindicació forta, potent d'aquí al barri per aconseguir aquest espai. Quina negociació va haver-hi amb els propietaris, l'Ajuntament dels propietaris? Els va dir, bé, a canvi que cediu tot aquest espai, jo us deixo construir la franja de les vivendes que hi ha aquí al carrer Bilbao. O sigui, aquestes vivendes que hi ha aquí al carrer Bilbao va ser la contrapartida de donar a la ciutat tot aquest espai. Aquesta contrapartida, aquests nivells de contrapartida, no s'han repetit mai més en el barri. I anem ja a saber què és el tema de la Vila Olímpica. La Vila Olímpica, exclusivament tota, tenint en compte que l'empresa que tirava endavant estava constituïda pel 40% de l'administració pública, que era Vila Olímpica i Seat, doncs va anar a mans privades, als seus habitatges. Excepte alguns pocs, després d'unes campanyes que denunciaven això,
que es van donar uns pisos, però no va ser una cosa bastant, bastant petita, pisos d'uns quants anys de renda per alguna gent. Però, per exemple, Torre de Zerreria, que eren aquestes tres illes que estan a dalt, totes les tres illes industrials van passar a residencials, així ens passa. En l'any 92, quan vam fer això, ja es començava a parlar del front marítim. Cal dir el que assenyala aquí. Més de 7 hectàrees de terreny públic, l'Ajuntament se'l va vendre, l'administració se'l va vendre per pagar l'operació de la Vila Olímpica. Això és una cosa que no es diu i cal recordar-ho. La Vila Olímpica ens va costar molt. No va ser només un joc entre propietaris del sol, sinó que ens va costar molt. Entre altres coses, vam perdre tot el sòl públic que està ocupat per les vies del tren de Pobla Nova, que van anar a mans d'empreses immobiliàries que han construït el front marítim de Pobla Nova. Això és importantíssim. Com ha afectat a la gent, a la gent que vivia en aquestes zones? Primer hem de dir que eren zones industrials i, per tant, l'índex de població era bastant baix, però tot i així hi ha hagut forces afectacions. Per exemple, quan va fer la Vila Olímpica es va tindre que expulsar a totes les barraques de darrere del cementiri. Aquesta gent, doncs, alguns, doncs, la majoria no tenien caps mitjans i se'ls van donar alguns pisos a la Gran Via. Com a anècdota diré que se'ls va mandar un parell amb un bloc de Gran Via a Sant Joan de Malta, que a baix hi havia una caserna de la Guàrdia Urbana, també no hi és. I sabeu per què no hi és? Perquè, com sabeu, entre els gitanos i la Guàrdia Urbana no són gaire bons amics. Qui va aguantar allà i qui va marxar? La Guàrdia Urbana va tindre que marxar d'allà. Bé, és una anècdota, no? En el front marítim sí que ja va haver-hi, doncs, importants afectacions d'habitatges. Aquests veïns es van organitzar, van lluitar. Una de les seves queixes és que se'ls enviaven molt cap enllà, eren veïns que es tenien més a la part central i se'ls van enviar al carrer Rodicel de la Mar. I en totes les afectacions, a part, el problema més greu que ha sigut és el transvals que suposava per la gent, gent gran que vivia allà, que els fessin fora de la casa seva on ha viscut sempre, i malgrat que deien no, que viureu en una casa millor, doncs aquest canvi d'això ha sigut difícil de suportar. Si això li ajuntes que han tingut que lluitar, han tingut que passar tensions per aconseguir aquest habitatge en unes condicions dignes, ha sigut realment un tràngol, doncs, bastant dur. Cal dir que molta gent no ha sobreviscut, els van canviar i al cap de poc temps... El tema de les afectacions es va aconseguir en el front marítim que tots anessin a viure a Pobla Nova. Se'ls indemnitzava, doncs, la vivenda i pagaven un habitatge de protecció oficial. I amb aquest canvi, doncs, alguns deien, no, ens ha tocat la loteria, però ja dic que, en general, això ha sigut un problema, ha sigut un problema greu, i s'ha viscut, doncs, molt malament. En el pla del costat, al costat del front marítim, va haver-hi el pla de Diagonal Mar, que ja s'ha dit, ha sigut el pla més especulatiu que hi ha hagut a Barcelona, dirigit per l'empresa immobiliària Hines, que era nord-americana. Sí, aquí hi ha un dron de Hines. Bé, aquest pla es va fer absolutament a mida de les noves construccions que hi havia. Es va fer el parc de Diagonal Mar i a dins mateix d'aquest parc es van construir aquests travessats. O sigui, es va fer absolutament a mida. I, evidentment, no hi ha ni un sol habitatge de protecció oficial. En el pla d'obertura de Diagonal, que ha sigut el pla on hi ha hagut més afectacions, que és aquest que està en vermell, aquí vam aconseguir que dins del mateix pla
fos condició necessària que els afectats anessin a viure dins del mateix crèdit del pla. Això va ser, doncs, ja una mica. Cal dir que després d'aquest antecedent, ja per llei es va aprovar que tots els plans urbanístics fos obligatori que els afectats tinguessin que ser rebutjats amb el mateix, dins del mateix àmbit. Però en aquell moment no era i això, doncs, es va aconseguir. També es va aconseguir amb moltes sancions i, com jo recordo, doncs, assemblees fetes no aquí, sinó a la sala gran del teatre, plena de bon món, com gent afectada i sempre que quedarà gravada la imatge d'una dona gran que s'aixeca, es posa davant de tots, agafa un full i el trenca. I ens diu, això el que ens fa és el que ens fan a nosaltres. I ens comença a comptar, 1, 2, 3, 4, tal. Agafa 100 fulls i dirà, qui pot trencar aquests 100 fulls junts? Era la voluntat de la lluita unitària i realment, doncs, va ser una imatge que a mi, jo sempre la recordaré, molt frapant i que ens va esperar a tots. Bueno, entre altres coses acabo trencant els meus apunts. Bueno, vamos a ver, pues vamos a pasar, eso fue lo que hicimos en el año 92, pasa la imatge, ens trasladem ràpidament. Aquí, aquest és un document que va fer l'Associació de Veïns en l'any 2003, que volia analitzar el procés de substitució social, veient com el poble nou anava perdent en els darrers anys força població. Passa la imatge. A Barcelona passa de la següenta, i una pèrdua que era bastant més passat, que si no... O sigui, bueno, no tant, no tant. O sigui, poc anava, anava perdent, però la ciutat de Barcelona no perdia tant, i amb tota aquesta pèrdua de població és quan ve a viure la gent dels nous plans urbanístics. Passa. Aquí és l'anàlisi que vam fer, que dèiem que amb aquests nous plans urbanístics, quan estiguessin implementats, pràcticament doblaria la població. I aquí posem la xifra de 88.000 habitants, quan en tenia abans d'aquests 46. Aquí està desgranat els números d'habitatges nous que estaven programats. Aquí el 22 arroba ja estava programat. Aquests 16.000 habitatges volien dur a visió. Bueno, això vol dir, doncs... Sí, bueno, 16.000 habitatges per 2,5 habitants que és el provinç de Barcelona, són 41.000 persones més que venien de nou al barri. Passa? Això era en les estadístiques del centre de Poblenou, en què es veia com anàvem perdent de la població de la Mèxia de Poblenou. Passa? Bé, això és significatiu. En aquell moment ja estava considerada la Vila Olímpica. La Vila Olímpica, la gent amb títol superior, era un 39%. En el centre històric de Poblenou era un 3%. I estem parlant del centre històric de Poblenou, que se suposa que és la crem de Poblenou. És a dir, un canvi total sociològic entre la gent que venia i la gent del barri. Tira endavant. Bé, aquí doncs una miqueta analitzàvem la importància de preservar el patrimoni històric, que hauria d'haver hagut, el tema doncs del teixit associatiu, després podem analitzar com està, i el tema de la segregació del barri. Sí, en aquests plans urbanístics el barri perdria la seva identitat. Es veu que la Vila Olímpica es va constituir en un barri amb una identitat molt forta, que inclús doncs, va fer que la Festa Major de Corpus de Lleida amb dates a la Festa Major del Parlament. Passa? Bé, per mirar com fer de front això, aquí he analitzat una miqueta el tema dels pisos de protecció oficial. De tots aquests habitatges nous, només un 11% de pisos eren de protecció oficial. D'ells, gairebé 800,
de gent ultrarrelatjada. Passa. El 22 arroba, després d'una lluita important, cal dir-ho, perquè afectava 4.000 persones que després d'algun canvi es van considerar fons consolidats i van quedar els afectats, doncs es va aconseguir que tots els habitatges, el 100% dels habitatges del 22 arroba, excepte els lofts que es feien, serien habitatges de protecció oficial. Passa? Bueno, aquí no entrarem, no tenim temps. Passa. Bé, continua. Bé, davant d'aquesta situació es va iniciar una campanya molt potent en Fil Barri per fer aconseguir que aquests habitatges de protecció oficial fos per la gent del barri. Això va ser un repte molt difícil, complicat d'explicar, perquè altres barris ens deien que també teníem dret a vindre amb aquests habitatges de protecció oficial, però nosaltres dèiem que era imprescindible per garantitzar la protecció del barri. Per tant, demanàvem que aquests 4.000 habitatges, 2.000 fos per la gent del barri. Això va portar una campanya molt forta, van fer assemblees també molt potents. Jo recordo aquí a Can Felipa una assemblea en què la direcció de Can Felipa ens va pujar com tots estàvem quan estàvem aquí al teatre a Gol a Gol, dient que desallotgessin perquè l'estructura de l'edifici no aguantava tant de gent. A baix encara hi havia 200 persones que volien entrar a l'assemblea. Passa? Bueno, aquí l'explicació d'aquesta campanya, podem sentir que vinguem poble nou, és casa nostra, passa. Bé, això és una de les manifestacions que aleshores doncs, es va fer pel tema aquest que volem seguir vivint al poble nou. No coneixíem la paraula aquesta de les manifestacions. Però cal dir que va ser una campanya molt potenta, es van recollir 5.000 signatures, es diu molt fàcil, 5.000 signatures, però indica la força d'aquesta campanya. Aquestes pancartes que veieu per aquí estaven penjades en els balcons del barri i finalment vam aconseguir no un 50, sinó que fos un 30% els habitatges de protecció oficial que fossin destinades al barri. Això es va presentar per una assemblea i l'assemblea ho va acceptar. Continua, o em sembla que hi ha res més aquí? A veure, això va ser l'any 2003, estem a l'any 2014. Cal dir que abans tindre un habitatge de protecció oficial hi havia unes llistes enormes i també semblava que tocava la loteria. Avui en dia les llistes aquestes de protecció oficial continuen plenes. Per què? Perquè la gent que li toca no pot comprar el pis de protecció oficial. I aquesta és la realitat que ens trobem. És a dir, que tots els mecanismes públics que s'han fet no arriben ni a l'alçada per poder donar sortida a les necessitats de tots el barri. Ens és molt difícil poder quantificar en quina mesura s'ha donat el procés de substitució al barri Poblenou. Per què? Perquè les estadístiques que es feien abans del 93 eren l'Ajuntament fa unes estadístiques que són en diverses estadístiques, en diverses àrees estadístiques, que podíem ocultar zones petites i veure si en aquella zona doncs, havia quin tipus de població hi havia, quin havia marxat i qui havia tornat. Després, amb la divisió a Poble Nou, aquestes àrees estadístiques es van transformar en els diferents barris de Poble Nou. I ara amb aquests barris de Poble Nou estan barrejats els nous habitatges que han vingut amb els vells. Per tant, no podem destriar amb els anàlisis doncs, quina gent originària de Poble Nou s'ha vist obligada doncs, a marxar del barri. En tot cas, donaré ja per acabar unes quatre dades, si vas passant. Restes. Massa. Mira, anem a la pàgina 9. Això és un estudi que ha fet la Federació d'Associacions de Veïns de Barcelona sobre Poble Nou. Aquí indica, per exemple, el nivell de població
l'altre no, l'anterior, de Poblenou. Barcelona, des de l'any 2009, ha anat perdent població, Poblenou ha anat augmentant. Poblenou ha anat augmentant i ara estem a 90.000. Mireu que quan l'any 2000 dèiem 91.000, jo que seguíem un número així, doncs gairebé vam clavar doncs, el poc que podia passar. No? I o sigui, ha anat augmentant el nombre d'habitatges, el nombre de gent que viu a Poblenou, i també ha anat augmentant el preu de l'habitatge al Poblenou. Quan, en els darrers anys, amb la crisi immobiliària, el preu de l'habitatge ha tingut una davallada per a Poblenou, de Barcelona. I ara passa a la pàgina de letra, ràpidament, a la pàgina 14, em sembla que és... Ja està, Marc, que fue el tiempo. Ja està. Simplement una coseta, què podem fer doncs, davant d'això? Doncs activació social. I en aquest sentit jo volia anomenar el treball que està engegant per reactivar el carrer Pere IV, perquè pensem que les dinàmiques que hi ha hagut fins ara, per exemple el 22 de Roma ens va prometre doncs, que hi hauria una reactivació del barri i ja veiem doncs, que el barri en molts aspectes doncs, continua igual o pitjor, perquè s'han expulsat, que també és centrifugació, perdó, gentrificació al tema de les empreses, s'han expulsat moltes empreses del barri. Doncs en el carrer Pere IV el problema és que la ciutadania doni vida a aquest carrer que està absolutament mort. Hi ha molts locals que estan buits i hi ha moltes iniciatives que molts de vosaltres esteu col·laborant per donar-li vida, per tornar-nos a trobar doncs, a tot aquest espai, i us invito aquest dissabte, que ja hi haurà, doncs, en aquest sentit, doncs, una activitat molt interessant aquí al carrer Pere IV.